està en guerra i llavors venen molts refugiats sudanesos cap a Egipte. El meu país és el Congo i tinc un problema amb l'explotació de les mines de coltan. De què? De coltan. És un mineral. De 120 grups de persones que s'aprofiten de l'extracció il·legal d'aquests minerals per comprar armes amb les que realitzen crims com el tràfic de nens. I això converteix el coltan en un mineral li diuen el mineral de sang perquè molts treballadors cada dia es deixen la vida, quan 2 persones moren per poder extraure aquest mineral. Per nosaltres tenim un mòbil, una tablet, un ordinador, etc. Bueno, sí, un dels meus problemes és que als Estats Units em té just al cantó i per anys, després de les guerres, dels conflictes que vam tindre, no m'envia ni aire, no em dona ni energia i ens la... I el meu problema és l'explotació laboral. La major part de gent que treballa amb l'explotació laboral són dones i nens i el 99,2% estan en condicions d'esclavitud i per sota del salari mínim, que són 11 cèntims per hora. O sigui, hi ha moltes apostes i la gent aposta molt i hi ha molt de vici en aquest tema. I suggereixo que fer una recaudació de diners per poder construir centres de rehabilitació de la gent que està malalta per apostar. El meu problema és el moviment Black Lives Matter, que xapeu una mica, no? Que darrerament moltes autoritats de les policies han matat persones negres sense cap mena de resposta, sense cap raó per fer-ho. Soy representant d'Itàlia i vinc a parlar sobre la màfia. El crim organitzat italià està causant més víctimes que altres conflictes armats. Els grups mafiosos perfectament organitzats mantenen una amenaça a les forces de l'estat italià mitjançant assassinats i tiroteus. A més, alguns mafiosos tenen vincles amb certs polítics o intervenen en la campanya electoral mitjançant assassinats o xantatges. Los problemas con Perú, militares y con Ucrania. Ucrania no para de enviar barquitos. Barquitos de papel. Y ocupar mis mares no paran, son muy pesados.